Després de 7 anys de govern del Botànic, el valencianisme ha de fer balanç. Avui en parlem amb Antoni Rubio, periodista, filòleg i escriptor. Benvinguts a la cimera. Ei, què passa? No, home, no. Antoni Rubio, tenia 5 anys quan vas canviar el Llobregat pel Túria, va llicenciar en Filologia Catalana i tot des de ben jove conrees el periodisme, mitjans escrits i radiofònics del País Valencià. Sobretot ens hem conegut per Twitter, no? Tu eres també molt actiu en la xarxa i algunes vegades demanes col·laboració per algun tema relacionat en les classes o en algun article. L'últim regal que mos has fet és d'este llibre, El valencianisme líquid. Per a aquells que no l'han llegit encara, des d'ací el recomanem, òbviament, per què valencianisme líquid? Bé, mira, jo crec que calia fer una mirada ara que ja portem 7 anys de Botànic i, en conseqüència, 7 anys d'una opció valencianista que ara mateix ocupa l'hegemonia dins d'aquest espectre en el govern. Crec que calia fer una mirada al que s'havia fet, no? Jo crec que tots som conscients que el punt de partida 2015 era el final d'un règim putrefacte en el sentit literal del terme, perquè es va podrir, de fet va perdre perquè es va podrir, i per tant que havia d'haver un any, 2, 3, el que calgués per a redreçar un poc el país i tornar a posar les coses en una situació mitjanament raonable. Ara, després hi ha hagut un temps per a començar a implementar el que serien les polítiques pròpies d'aquest nou govern i en elles hauria de tindre un protagonisme, perquè és el protagonisme que té dins del govern les polítiques valencianistes. Començo a adonar-me que n'hi ha una sèrie de renúncies, en principi cosmètiques, en principi pragmàtiques, amb un intent d'eixamplar la base, perdó de la referència incòmoda per a alguns, i que a poc aquestes renúncies van quallant, es van convertint en renúncies més estructurals i van aigualint el que seria un poc els objectius finals que hauria de tindre qualsevol plasmació de la ideologia valencianista. En paral·lel, bé, està la vida líquida i la modernitat líquida, els termes introduïts per Bauman, i em va semblar que quadrava molt bé, no? Les dues idees. D'una banda, perquè el terme líquid, vulguis que no, té una certa connexió amb aquest aigualiment, i al mateix temps perquè el terme líquid, tal com l'empra Bauman, parla de com a vegades hi ha una dificultat per a aconseguir un espai en aquesta societat moderna líquida on la base cada vegada és més flexible i feble, i perquè ell mateix també introdueix la qüestió de la política líquida. I crec que moltes vegades llegint Bauman, la definició que fa d'aquesta política líquida sembla que en lloc d'escriure des de Leeds o de ser polonès, escriga des d'Almussafes i siga de València. Perquè, clar, quan parla que la política líquida és una política que es basa en una promesa que està destinada a no complir-se, clar, a mi el primer que em ve al cap és el país valencià possible, no? Que sempre ens estan venent i que per unes coses o per altres sembla que mai no arriba. L'esquerra en general, ara parlo, pràcticament sofreix una pandèmia de liquiditat. Creus que el valencianisme, diguem, ha seguit aquest camí o té una variant especial com a ell, com a problema? Vull dir, perquè la liquiditat de la socialdemocràcia, de l'esquerra en general, d'aquestes promeses, d'aquesta base tan i tan líquida que farà cap a l'extrema dreta si no ens espavilem, en el cas valencià té coses més concretes, no? Sí, a veure, jo crec que sí que n'hi ha una part de conjunció amb aquesta liquiditat de l'esquerra, no? Penso que precisament un dels efectes d'aquest aigualiment de la ideologia valencianista fa que un partit com Compromís, doncs, a poc a poc vagi homologant-se al que serien les formacions de l'esquerra espanyola. I en aquesta homologació està també l'adopció de determinats tics. En paral·lel, aquesta esquerra espanyola, l'esquerra del Partit Socialista, i també representant d'aquesta nova política, que en realitat no, després està demostrant que no era tan nova ni tan diferent al que n'hi havia abans, doncs en paral·lel està patint el seu propi procés d'aigualiment
cap al Partit Socialista. Quina és la base? Jo crec que sobretot és una qüestió d'una certa covardia, no? O d'una certa falta de confiança, d'entendre que si tu has tingut un suport electoral, fer una anàlisi en la que planteges que n'hi ha una part de la teua ideologia que has arribat a aquest suport electorat malgrat aquesta part de la ideologia i que si no la amagues o directament la lamines no podràs continuar aprofundint. Jo crec que això és l'efecte diferencial, no? o el punt diferencial del valencianisme. Com al final el que era la base, que era la reivindicació del País Valencià com a subjecte polític en els diferents marges que n'hi ha, des d'una simple reivindicació autonòmica a una reivindicació més sobiranista o amb l'autodeterminació com a horitzó, doncs pensar que això al final és contraproduent per a tu. Clar, si tu elimines aquest factor... No te diferencia res. Absolutament en res. No pots implementar tot el teu programa electoral perquè això és la base d'un govern de coalició. Però també és de veres que discursivament tu no renuncies. Tu dius, jo el que voldria és això i ara mateix només arribo fins ací. Això és el que ha passat, no? Vull dir, fins i tot discursivament, el que sentim per la part més valencianista del Botànic ja no és no puc fer més perquè estigui en coalició, no puc fer més perquè... No, això és el millor que se pot fer per al nostre país. I això també ha de desesperar molta la gent, no? Són tots majorets. Vull dir, així està clar que n'hi ha determinats discursos que costen de vendre davant de l'electorat majoritari valencià, val? Evidentment que t'he de comptar, i també, evidentment, quan un fa un pacte, que per a mi és la base de la política, aquest pacte implica unes renúncies, lògicament. Ara bé, implica unes renúncies per la teua banda, però també pel contrari. Clar, quan tu veus que és només una de les potes del pacte, i en aquest cas parle directament de Compromís, el que sembla fer aquestes renúncies i que l'altra banda viu fent les polítiques que faria pràcticament si estigués en majoria absoluta, simplement que amb una crossa que ni tan sols li resulta incòmoda, home, és que alguna cosa estem fent malament. I després quan sents o escoltes determinats discursos en el que aquestes renúncies ja no són una qüestió temporal, sinó que s'estan institucionalitzant en el discurs i s'estan, diguem-ne, ja afermant, també és molt preocupant. En les mateixes ponències polítiques internes. Clar, vull dir, el tema del Congrés del Bloc jo crec que en aquest sentit va ser molt simptomàtic, no? Al final dona la sensació que n'hi ha una certa impotència, no?, de si no podem convertir Compromís en el Bloc, convertim el Bloc en Compromís, però això té unes conseqüències. I després, en el nostre cas particular, clar, bueno, la qüestió suposa que s'haurà de llançar en algun moment dels Països Catalans. Clar, evidentment, ahir també entenc que són majorets també i saben que és una idea que s'ha de plantejar d'una determinada manera. Intel·ligent. Etcètera. Però clar, d'ahir a que al final n'hi hagi una assumpció, i això ho torno a repetir, encara que és de lo que més polèmica ha generat, una assumpció d'una certa cosmovisió blavera, separant-se absolutament de la resta de territoris que compartim llengua i cultura, especialment Catalunya, amb una posició davant del procés que seria difícil de distingir d'altres formacions, en teoria que haurien d'estar molt allunyades, etcètera, doncs la cosa ja comença a ser molt preocupant. A mi m'ha recordat el paral·lelisme, crec que és clar, el que està passant en el govern de l'Estat. Les polítiques del PSOE són les polítiques del PSOE i les polítiques de Podem són acompanyar al PSOE i fer la millor de les cares possible i criticar alguna cosa de tant en tant, no? Però anar tragant. Crec també que la nova política, amb totes les cometes, la nova política va pensar que era molt fàcil institucionalitzar-se. Vull dir, no comptava que el PSOE, per parlar només del PSOE, és una maquinària de poder, és una maquinària política i és un partit que sap molt bé com funcionen. És allò de que facin ells les lleis, que jo faré els reglaments, no? També han sigut naïfs de pensar que farien virar el PSOE o és que no s'ha plantejat damunt la taula les reivindicacions que tocaven? És una qüestió que té... A veure, així jo és que crec que n'hi ha un punt de partida i és una anàlisi incorrecta. Val? Els resultats de 2015 de Compromís són espectaculars. Espectaculars. Mirant el que n'hi ha abans, són espectaculars. Ara, d'ahir a fer el compte fàcil, que has tingut uns resultats espectaculars simplement per la teua intel·ligència política o per la teua acció,
crec que s'ha d'analitzar amb un poquetet més de cura. Per què? Perquè jo crec que també es va viure molt, com deia abans, un règim que era el del Partit Popular de la Comunitat Valenciana que pràcticament es descomposava, s'arreplega molt d'ahir, i aleshores jo crec que aquests bons resultats tenen com a conseqüència que n'hi ha molta gent dins de Compromís que pensa realment que té més força o més capacitat d'influir en la resta de la que realment té. I ahí es veu clarament en la relació del Partit Socialista, no? Jo crec que el Partit Socialista és un partit que té molt clares les coses, que com tu dius és una autèntica maquinària i que al final és un autèntic expert, com ho és el Partit Popular en l'espectre de la dreta, en coaligar-se o pactar amb formacions més minoritàries amb un cert rerefons ideològic paregut dintre del progressisme i anar a poc fagocitant-les, que és un poc el que està passant. Jo crec que una pregunta que s'haurien de fer des de dins de Compromís és quina política ha aplicat Ximo Puig com a president de la Generalitat o el govern valencià que no hagués aplicat de no estar Compromís en aquest govern? De tota la sèrie de, vaig a dir-li, renúncies, que ha plantejat el valencianisme mainstream al País Valencià, a mi n'hi ha una cosa que em dol especialment, no? És la renúncia a la figura de Fuster. I tu, en el llibre, quan parles de països catalans, no? Que fas un joc molt divertit, que és la idea, no? Que la idea se va repetint en 1000 noms, de 1000 maneres, de same fucking map again, va sortint. I al final Fuster no és la idea, és l'homenot, que també va sortint, perquè així fa 4 dies fins i tot Ximo Puig se reclamava el més fusterià dels fusterians, enguany l'any Fuster, amb la cita d'Unamuno en el cartell que té nassos de huevos, certa gent s'ha permès refutar a Fuster o intentar refutar a Fuster per fer quadrar allò que fa amb una ideologia. Vull dir, han renunciat a Fuster, però no creus que això és molt més perillós encara? Perquè al final, si tu estàs en el poder, si tu te dediques a editar, a escriure llibres, a justificar les teves renúncies, la gent que vinga darrere, quan vagi a la universitat i en lloc d'agafar el llibre de Fuster agafa el de qui siga que diu altres coses, estem hipotecant a tota la generació que vindrà darrere nostre. Hi ha una dimensió política que s'està deixant al marge de manera conscient. I en aquesta dimensió política jo crec que per molt que revisen o que replantegen els postulats de Fuster, n'hi ha una idea que és cabdal, i és, primer, la relació entre les diferents terres de parla catalana, que a més, per molt que n'hi hagi un interès en soterrar-la, sempre està, que a més, com més present ha estat, millor ens ha anat al País Valencià, i posa diversos exemples al llibre. I després també que Fuster planteja una cosa molt interessant. Ell plantejava la necessitat d'un nom per a aquesta nació. No discutia tant quin nom. La proposta de Països Catalans és una proposta que ell considerava provisional, que a més ho fa amb la idea d'incloure, de fer-ho en plural, precisament per la pluralitat que n'hi ha dins dels països catalans. Evidentment, Catalunya, País Valencià, les illes tenen, la Catalunya Nord tenen les seues particularitats i al País Valencià ho sabem molt bé, però la necessitat del nom està. Bé, jo crec que en aquest carregar-se a Fuster, almenys en la seva dimensió política, el que estem fent és afirmant precisament allò que és perillós, la nomatofòbia contra tot allò que soni a català, la mateixa idea d'un país valencià modern, autònom, sobirà en el sentit de que siga capaç d'autogovernar-se, i sobretot estan posant pals a les rodes de les bases d'una ideologia que al capdavall a qui beneficia és a qualsevol partit que es diga valencianista. És a dir, si els plantejaments de Fuster triomfen, encara que siga que es mantenen al llarg del temps, encara que es revisen o es modifiquen, però continua havent aquest pensament al voltant del plantejament fusterià, al final es beneficia qualsevol formació política que en la seva base, almenys sobre el paper, estiguen aquests postulats. Es beneficia Esquerra Republicana, es beneficia l'esquerra independentista i, evidentment, encara que no ho sàpiguen veure o no ho vulguin veure, es beneficia Compromís, lògicament. Perquè al final el problema de base, no, de totes les renúncies és eixa, és la idea. En el llibre fa referència a la negativa
de Ximo Puig en aquell moment, no? De fer-se la foto amb... qui estava? Puigdemont en aquell moment era el president, sí. I la Francina Armengol. I com, al no poder vindre un president de Múrcia o d'Aragó, ara no recordo, van caent per a no fer-se la foto. I te faig un paral·lelisme, al final crec que la negativa del bloc a signar la declaració de la Llotja de la Mar no deixa de ser eixa. No em faré la foto en Barcelona amb uns partits independentistes que alguns d'ells parlen de països catalans. Però perquè s'ha comprat el marc hispanocèntric. I en aquest marc hispanocèntric, al final, els catalans tenen el paper dels roïns. I aleshores jo no me vull ajuntar amb els roïns, perquè si no després el meu electorat i el que jo potencialment crec que pot ser el meu electorat, que me sap mal dir-lo, però no es votarà en la vida, aleshores m'identificaran també com els roïns. Clar, això, comprar aquest discurs és molt greu perquè te quedes a soles. I després, al final, l'altra qüestió és que, bé, els països catalans pot no agradar. Perfecte. Però al final, quan Ximo Puig planteja la Commonwealth, què està plantejant? Quan Pasqual Maragall planteja l'Euroregió, què està plantejant? Vaig més enllà. Juan Francisco Camps planteja l'Arco Mediterráneo, al final, vale, sí, l'eix València-Madrid, etc, però al final les illes, perquè el País Valencià, si no mira cap al Mediterrani, i mirar cap al Mediterrani és indiscutiblement mirar cap a Catalunya i per tant cap a l'eixida d'Europa, minva, claríssimament. Vull dir, el País Valencià, quan passa de les gorges del Cabriol, minva. El País Valencià, quan mira cap a una altra banda, creix. I això, per desgràcia, a més, em fa la sensació que ho tenen més clar els espanyols que no nosaltres, perquè si no, no s'explicaria, per exemple, el parar les rodes del corredor mediterrani. Vull dir, quin és l'únic estat de tota Europa que té interès en boicotejar, i parle clarament de boicotejar el corredor mediterrani? Espanya. Perquè si algun dia aquesta idea, que és el nostre tercer eufemisme, no? Està la terra, la llengua, i ara la idea, doncs, si aquesta idea qualla, és difícilment rebatible i prou imparable. I ara, per ficar-li més problemes a la idea, eixim un segonet del País Valencià. Fas una referència que crec que no la fem suficient els valencianistes, no? Els fusterians, que és aquest blaverisme que també existeix al Principat. I jo, a vegades els companys del Principat els faig la reflexió, l'independentisme mai havia tingut tants vots al Principat com té ara. Però l'independentisme mai havia sigut tan regionalista al Principat com és ara. Vull dir, pràcticament hem canviat vots per marc, allò de pau per territoris que deien, no? És injust que ens toqui a nosaltres com a valencians, on la consciència nacional és més feble de tots els països catalans, aguantar el pes de la nació completa. Ahí tenen una part de responsabilitat els companys del Principat, no? Perquè crec que el primer que n'hi ha que fer, des del punt de vista d'ells, és explicar a la gent que el projecte no és la independència de Catalunya, que de fet no ho ha de ser, és un altre, perquè l'únic marc que trenca amb Espanya és el de països catalans. La resta són comunitats autònomes que volen més coses, no? I per tant tenen una responsabilitat. Sí, en el llibre es planteja, i em sap greu que, bueno, en les entrevistes que m'han anat fent al llarg del llibre, clar, evidentment està centrat en la qüestió de Compromís i del Botànic, i lògicament és el centre del tema, però em sap greu que això no aparega més perquè no estem parlant d'un emmirallament ni amb Catalunya ni amb el que s'està fent amb el Principat. I, evidentment, a mi sempre m'agrada dir que el blaverisme com a tal potser siga un fenomen intrínsec del País Valencià, però la significació d'aquest blaverisme és compartida a les illes i és compartida a Catalunya. Jo crec que l'independentisme al Principat ha crescut moltíssim i això genera diverses qüestions. Primer, l'aparició d'independentistes de nou cuny, que crec que tenen una cultura sobre què és l'independentisme i què és la nació prou novella o incompleta, i ahir, per exemple, la idea pot trobar moltes resistències, i després també perquè, bé, aquest salt de l'antiga Convergència a l'actual Junts, que és un poc aquest salt també de l'autonomisme a l'independentisme, almenys en alguns sectors, clar, estem parlant d'una formació política que tampoc mai ha tingut els països catalans en la seva tradició. En el llibre conté una anècdota de fa molts anys, preprocés, doncs, estava passejant per Sants i n'hi havia uns joves de les joventuts de Convergència amb
amb uns pamflets allà de que és Catalunya, una nació, tal, eren un poc els independentistes avant la llet, no?, dels seus majors. I, clar, me va cridar molt l'atenció que parlava molt de Catalunya com a país, les 4 províncies, etc etc. I quan arribaves a la part de llengua i cultura i tradició literària, s'esmentaven 3 autors o 3 fites. Ausiàs Marc, Ramon Llull i el Tirant lo Blanc. I clar, jo simplement li vaig preguntar a aquell xic, que igual és fins i tot avui algú amb càrrec, no ho sé, no tinc ni idea, li vaig preguntar, escolta, em podries dir en quina de les 4 províncies que formen este país anomenat Catalunya han nascut o han escrit o s'han desenvolupat el senyor Martorell, el senyor Marc i el senyor Llull? I clar, va haver ahí com un poquetet de col·lapse, no? Jo crec que igual de la mateixa manera que he dit abans que el País Valencià creix quan mira Catalunya al Mediterrani, el mateix exactament es podria aplicar a Catalunya. I si probablement coses com el procés no acaben de surar o al final acaben fracassant o ajornant-se, és precisament també per aquesta manca de visió de la nació concreta. No vull caure en el reduccionisme de la proclama, per allò de sense València no hi ha independència. Doncs igual era més cert del que podia semblar. Jo recordo quan es va fer la Via Catalana, que en el nord vam organitzar que entrara dins del País Valencià. No? Vam fer uns quants quilòmetres dins del terme municipal de Vinaròs i van vindre més gent de la que esperàvem, sincerament, cosa que ens va agradar molt. I l'ANC, en la seva web, el mapa dels països catalans, no? I farem la Via Catalana i farem la gigafoto. Era una foto de punta a punta. Quan va arribar la foto al Canà, l'ANC no va continuar fent fotos cap al sud. A la frontera mateixa on estava Carles Santos, tallen la foto. Per tant, que aquest xip continua, no? I continua en un lloc com l'ANC, quan al costat tens el mapa dels països catalans, resulta molt dur. Però és el mateix problema que el que esmentàvem abans amb Compromís o ser part del valencianisme hegemònic. És acceptar, al final, el marc espanyol. Per què? Perquè estàs acceptant que el Sénia és una frontera. Aleshores, mentre no trenquem això realment, ahí és molt difícil, perquè quan tu acceptes aquest marc, bé, dins d'aquest marc que pots aspirar a un poquetet més d'autonomia, unes engrunes. Ara n'hi ha això, perquè clarament estem en un moment en què l'estat espanyol i la democràcia espanyola està clarament en regressió. Clar, al final, el plantejament més agosarat i, per tant, el que te pot arribar a trencar l'estatu quo que no t'agrada i obrir portes a noves situacions, com podria ser la independència, és precisament trencar aquest marc espanyol. I fins i tot, crec que no cal que siga per convenciment fusteria, per intel·ligència estratègica. Els valencians representem un 10% del PIB a nivell de l'Estat, 5 milions d'habitants. Som un aliat necessari per a qualsevol cosa. Al final, per què qui tomba la política espanyola? A nivell de població la tomben els valencians, no la tomben els bascos i no la tomben els gallecs. Nosaltres tenim un pes específic que si el farem valer al costat de catalans i de la gent de les illes, crec que Espanya tindria un problema. Al final el que aplica per al País Valencià aplica per a Catalunya. Si Catalunya mira cap al País Valencià i cap a Mallorca, la seva llengua s'eixampla, la seva cultura s'eixampla, el seu mercat s'eixampla. És que és una qüestió evident de números, com tu planteges. Aquells que no hem renunciat a tot això del que estem parlant, ni a la idea, ni a la llengua, ni a... tenim els resultats que tenim al País Valencià. I si la renúncia acaba sent sinònim d'èxit electoral, siga amb aliances amb Podemos, siga amb aliances amb Més Madrid, el que siga, l'èxit electoral reafirmarà les renúncies o legitimarà les renúncies i molta gent que no ha renunciat, que encara està dins de Compromís, se n'anirà a casa. Això és un problema per al país. Creus que tenim futur? Creus que el país pot sortir d'ací? A veure, jo sempre pense que n'hi ha futur. Val? Per a mi, la derrota és la renúncia en si. Si al final això s'afiança en determinats sectors del valencianisme hegemònic, jo crec que simplement serà un desplaçament d'una cosa que va començar amb una determinada ideologia i que a poc se va homologant a una altra, que és una esquerra espanyola, un poquet a l'esquerra del PSOE, perfecte. Però quedarà un buit que algú pot emplenar. I en tot cas, crec que n'hi ha una base sòlida que en un nivell o un altre
sí que continua defensant aquesta visió i sí que comparteix molt del que s'esmenta en el llibre. Jo crec que la clau és, sobretot, no deixar mai de qüestionar-nos i d'autoavaluar-nos i intentar tirar endavant. Jo sempre m'agrada plantejar que el llibre no busca donar respostes. Qui vulgui una resposta no la té en el llibre, perquè no la tinc. Si la tingués, muntaria un partit polític, em presentaria i governaria. Vale, això partint de la base. Però el llibre sí que busca fer preguntes. És a dir, que ens preguntem, ho estem fent bé? Eixe èxit electoral, que ja veurem si en 2023 es consolida o continua un poc endarrerint-se, eixe èxit electoral a costa de les renúncies aprofita per alguna cosa, més enllà de per acumular càrrecs i cadires. Totes aquestes qüestions han d'estar. Les renúncies que s'han fet són temporals, són definitives, això s'hauria d'explicar. Les renúncies que s'han fet són assumibles, hem creuat alguna línia roja. Bàsicament el que es busca és això. Mentre continuem amb aquests debats, mentre continuem repensant-nos i mentre continuem arribant a determinades conclusions que jo crec que són inevitables d'aquests debats, clar que n'hi ha futur. Si jo pensés que no n'hi hauria futur, em dedicaria a fer una novel·la negra i una altra cosa, clar. Coincideixo plenament, cal dir-ho. Antoni, doncs moltes gràcies per estar avui amb nosaltres a la Cimera i un plaer com sempre, i tornem a repetir a la gent que compre el llibre, que pense i que siga crítica. Moltes gràcies a vosaltres. És la primera vegada que estic davant d'un polític i no faig jo les preguntes. Una situació raríssima. Espero que hagués estat bé. Ha estat molt bé, està molt bé. Gràcies. Moltes gràcies.